Hola, benvinguts al taller Mil·límetre. Jo em dic Olga Moixart i aquí el que fem són joies fetes amb les nostres mans, amb molt d'amor i peces úniques i col·leccions limitades. Us convido a que vosaltres també comenceu a crear les vostres pròpies col·leccions. En el vídeo d'avui el que farem és la tècnica del pa d'or. Aplicarem pa d'or en una peça reciclada de joieria, alguna polsera o anell o arracades que tingueu per casa i que li vulgueu donar una nova vida. En el nostre cas farem un anell i una polsera. Avui necessitarem un parell de pinzellets finets, poden ser molt finets o una mica més gruixuts, un vernís que podeu trobar en una drogueria, una botiga d'art, la pàtina d'òxid que ja vam utilitzar també l'altre dia, un fregall per si hem de fer algun acabat matisat i, molt important, el pa d'or i després les polseres. Jo en aquest cas he agafat una polsera que he fet jo, però aquesta tècnica la podríeu fer reciclant alguna peça que tingueu per casa que ja no us poseu. Per exemple, una polsera de plata antiga que la tingueu molt bruta o que ja no us agradi perquè trobeu que li falta alguna cosa, doncs podríem aprofitar i reciclar-la. Jo li posaré tot una capa fina de pa d'or a la part superior, però també podríeu jugar i fer algun tipus de dibuix, és a dir, pintar, posar-li només en algunes franges i no omplir-la tota. I això també seria un anell que ja està acabat i si li volem donar algun toc més daurat, doncs per exemple aprofitar i en aquesta part més profunda afegir-li una mica de pa d'or i veiem com queda. I aviam si així teniu alguna idea d'alguna peça vostra que us faci gràcia també reciclar. En aquest cas, com que jo acabo de fer la polsera, està nova i sí que encara no està preparada per començar, jo li passaré el fregall per començar-la a matisar. En el vostre cas, no sé com serà la polsera o la peça, però estaria bé que li passeu una mica d'aigua i sabó per deixar-la neta. També si agafeu un fregall, podem fregar de cara a això ens treu ratlles i ens la va deixant una mica més matisada. Molt bé, doncs ara així ja podríem començar. El que farem ara serà posar-li una pàtina d'òxid. Realment això no és necessari, si no la teniu o vosaltres ho voleu fer amb platejat a sota, el pa d'or s'enganxarà igual. Jo ho faig perquè m'agrada més que quedi com el contrast, quan en alguns moments el pa d'or no quedarà regularment posat, m'agrada més que a sota es vegi el negre, però és totalment opcional. Posem una mica d'òxid en un potet i ara amb el pinzell anem esparcint de manera que tot vagi quedant ennegrit. Deixem que la pàtina actuï uns moments i ara ens n'anirem ja cap a l'aigua per parar la reacció del producte. Ara ja hi podem posar el vernís i amb un pinzell li fem una fina capa de vernís que li posem per tota la polsera. Per tots els llocs que voleu que s'enganxi el pa d'or. Si només us interessés fer franges, imagina, només li posaríem aquí. Jo li posaré per tota la polsera. Realment ara quan hem acabat l'haurem de deixar secar un rato perquè tampoc li podem posar el pa d'or quan estigui super humit, sinó que ara ens esperarem. Com que teníem dos pinzells, en aquest cas utilitzarem el que no hem utilitzat pel vernís, perquè està una mica més suelto. El del vernís s'endureix més i no anirà tan bé. De fet, jo utilitzaré els dos i hem d'anar jugant amb els pinzells. Agafarem un tros, no ha de ser de cap forma concreta, el que se'ns talli. I l'anirem posant per sobre de la peça. Si el voleu més lliset, doncs intentant-lo estirar una mica més, però per mi la gràcia que té el pa d'or és que no et queda com un bany d'or, sinó que queda una mica amb textures. Amb el pa d'or hem de tenir molta paciència i anar amb molt de compte, perquè veieu que de seguida es mou i s'enganxa. Pot ser que a vegades se'ns enganxi una mica sobre l'altra, però mira, per això tenim més d'una fulla. Si s'arruga una vegada està aquí, ja és igual, perquè no busquem amb el pa d'or un acabat super llis. Ara hauríem d'intentar no tocar-ho amb els dits perquè encara enganxa i perquè es queda la petjada dactilar i canviaria la textura i ens podríem emportar una mica de pa d'or. Amb la qual cosa ara ho acabem de deixar secar unes horetes. Hem deixat la polsera descansar tota la nit, unes quantes hores, i s'ha assecat. No li cal res més, ni una segona capa de vernís,
Li podríeu posar, però li canvia una mica el color i jo sempre li deixo així. I ara el que li faré és donar-li una mica l'acabat perquè quan ho vam oxidar es va quedar com brut l'interior, aquí ha quedat alguns trossos oxidat i empador i altres no, aleshores ara li donaré un acabat una mica regular. Amb el paper esmeril el posem aquí i esmerilem una mica el canto. I ara per dins, com hem fet abans, l'anirem matisant. I ara tenim una polsera nova. Si en teníem una que ja ens havíem avorrit d'ella, doncs li podem donar una nova vida sense haver de gastar massa tampoc. Ara provarem amb aquest anell. Podríem, per exemple, pintar la part de dins i així farà aquest contrast amb la textura i el negre i la part daurada. Vosaltres no teniu aquest anell, però amb algun que tingueu a casa, doncs mireu on li podria quedar bé. Doncs seguint el mateix procés, posarem el vernís i, com abans, començarem a posar-hi el pa d'or. Doncs ara amb el pinzell net simplement acabem de treure el pa d'or dels llocs on no el volem i li deixem l'acabat. I ara una mica tindríem l'anell que teníem abans, però amb una franja daurada. Doncs aquí tenim el resultat final, una polsera i un anell, als que hem donat una nova vida gràcies a la tècnica que us he ensenyat avui. Espero que us hagi agradat molt.